Sí, aquest any, el seu primer any a Moto2, crec que l'hem de valorar molt positivament perquè hem aconseguit el subcampionat, que això sempre és important. No vam començar massa bé, però era normal d'una temporada nova tota per mi, d'una categoria nova. I a part de les tres primeres curses, crec que hem fet una gran temporada i que hem anat progressant, que era el que buscàvem. Al final el subcampionat va ser molt bo. Llàstima que les dues últimes curses no vam poder acabar, però crec que hem d'estar contents i sobretot agafar l'experiència i aprendre dels errors. De cara al 2012, sobretot l'encaro amb moltes ganes, amb ganes d'estar cada carrera lluitant amb els primers, però a partir d'aquí, primer de tot, em vull recuperar físicament al 100% i després començar la pretemporada a poc a poc i sobretot utilitzar l'experiència del 2011, que crec que ens servirà per molt. Hola, sóc el Marc Márquez i us desitjo un bon any nou a tots els socis del RAC.